Benvinguts, soc la Mar i avui veurem dins la llei dels gasos la que relaciona el volum i la pressió mentre mantenim la quantitat de substància i la temperatura constant, és a dir, la llei de Boyle o de Boyle i Marriott. Aquesta llei diu que el volum per la pressió que té un gas en unes condicions dona un valor constant. És a dir, que si jo comparo el volum i la pressió en dues situacions diferents, multiplico aquests dos valors, sempre em donarà el mateix valor. Dit d'una altra manera, que per una quantitat de gas concreta, és a dir, no canviem la quantitat de partícules ni la temperatura, el volum i la pressió són inversament proporcionals. Si un puja, l'altre haurà de baixar. I al revés, si baixés el volum, la pressió haurà pujat. La gràcia d'això és el que dic, que puc comparar dues situacions d'aquella substància. És a dir, que si jo miro en un moment el volum i la pressió d'un gas i la vull comparar en un altre, veig que això ha de tenir el mateix valor. Per tant, serà igual a la multiplicació d'aquestes dues magnituds multiplicades. Les puc relacionar. Si jo sé unes condicions i dic, doncs ara canvio de volum, quina pressió tindré? A partir d'aquesta llei puc veure com varien. Com es pot entendre això? Mireu, si jo tinc un recipient amb una certa quantitat de matèria, que vaig a representar-la, per exemple, doncs per 10 partícules, si jo aquí el que faig és apretar aquesta tapa, és a dir, el que faig és canviar el volum, si jo ara apreto la tapa, llavors el que tinc aquí és un volum més petit. Per tant, totes aquestes partícules segueixen estant, però ara en un volum més petit. Llavors, què implica? Que si el volum ha disminuït, sí o sí el que m'està passant és que ha d'augmentar la pressió. El que dic, aquesta relació. Si baixa un, l'altre ha de pujar. Per què puja la pressió? Recordeu, la pressió ve relacionada amb quants xocs hi haurà per quantitat de superfície en cada un dels moments. Llavors, si tinc la mateixa quantitat de partícules, però ara estan amb menys volum, menys superfície on xocar, la pressió ha augmentat. De fet, us deixaré un enllaç també d'un simulador on podeu veure això i anar provant de canviar volums i pressions i veure aquesta relació. I el que dic aquí, si miraré el volum 1 per la pressió 1 haurà de ser igual al volum 2 per la pressió 2. Estan inversament relacionats. Quan baixa un, puja l'altre. Si ho féssim al revés, si jo ara aquesta tapa l'aixequés, doncs tindrà més superfície, tindrà més volum, llavors la pressió haurà baixat. Per acabar d'entendre-ho, anem a provar dos exercicis per veure com s'aplicaria aquesta llei. Per exemple, tenim aquí què diu que tenim en un recipient que conté 1,5 metres cúbics d'un gas a una pressió de 10 atmosferes i ens demanaria que quin volum ocuparia el mateix gas a pressió normal i a la mateixa temperatura. Fixeu-vos el que he dit. Podem aplicar aquesta llei perquè no canvia la temperatura i estem parlant del mateix gas, és a dir, que no està canviant la quantitat de substància que estem analitzant. Llavors, quines dades tenim? Ens diuen que inicialment tenim un volum de 1,5 metres cúbics i que en aquest cas, aquest volum, al principi, està a una pressió de 10 atmosferes. Llavors ens demanen quin serà el volum en una situació diferent si ara tenim una pressió normal, és a dir, una atmosfera. Fixeu-vos, anem a comparar condicions inicials amb condicions finals, condicions 1 amb 2. Recordem que la llei em diu que estan relacionats d'aquesta manera, que la multiplicació d'aquestes dues magnituds és constant. Jo tinc dades de les condicions inicials, de la pressió 2, i vull saber el volum final. Llavors el que he de fer és aïllar aquesta magnitud. Per tant, veig que el volum 2 serà pressió 1 per volum 1 dividit la pressió 2. I ara aquí l'únic que em queda fer és passar aquestes dades a l'equació per tal de treure aquest valor. Pressió 1 ens han donat 10 atmosferes, el volum 1 és 1,5 metres cúbics i la segona pressió és una atmosfera. Molt en compte que aquí no tenim aquest problema perquè el que veig és que les unitats són les mateixes. Llavors,
Puc treballar amb atmosferes. El que no puc treballar és amb una pressió amb unes unitats i l'altra pressió amb les altres. Sempre necessitem tenir les unitats que siguin coherents. Llavors, ara, com que sé que tinc pressió i metres cúbics, puc fer aquesta operació i em donarà 15 metres cúbics. Com sé que són metres cúbics? Doncs perquè el volum 1 me l'han donat en metres cúbics, si jo no he fet cap canvi, aquest volum 2 tindrà les mateixes unitats. I per acabar, us recomano que intentem pensar a veure si aquest resultat és coherent. Mireu, teníem que inicialment ocupava un volum de 1,5 metres cúbics, però tenia una pressió bastant alta, de 10 atmosferes. Ara el que hem fet és disminuir la pressió. Llavors, si disminueix la pressió, el que necessito és que augmenti el volum. Què m'ha passat? Sí, ha augmentat, ha passat de 1,5 a 15 metres cúbics. Per tant, és coherent el resultat que m'ha donat. Anem a veure l'altre exercici que ens diu que tenim en un recipient que conté 10 litres d'un gas a una pressió d'una atmosfera. Ens demanen que quin volum ocuparia ara si la pressió fos de 10 elevat a 4 pascals, si mantenim la mateixa temperatura. Tornem a tenir el mateix cas, que aquí la variable que està canviant és la pressió i ens demanen el volum, per tant, estem parlant de la llei de Boyle i mantenint el mateix gas, la mateixa quantitat de substància a temperatura constant. Sempre serà el primer que us heu de fixar quines coses varies i quines es mantenen constant per saber quina llei haureu de fer servir. En aquest cas, això el mateix. Anem a analitzar el volum 1, 10 litres, i la pressió inicial és una atmosfera. El volum 2 és el que volem saber i ens diu que ara la pressió és de 10 elevat a 4 pascals. A diferència del d'abans, ara veig que les unitats no són les mateixes. Per tant, o he de passar les atmosferes a pascals o els pascals a atmosferes. Una manera senzilla de fer-ho, per mi, és utilitzant un factor de conversió, que en aquest cas poso en el denominador els pascals perquè vull que em desapareguin i m'apareguin les atmosferes per poder després treballar amb aquestes atmosferes. Sabem que una atmosfera són 1,013 per 10 a la 5 pascals, fem aquesta operació i sabem que aquest 10 elevat a 4 pascals equivalen a 0,099 atmosferes. Doncs ara ja tinc les unitats coherents, per tant ja puc anar a aplicar la llei de Boyle, que em relaciona pressió i volum. El que vull és aïllar un altre cop el segon volum, per tant serà pressió 1 per volum 1 dividit la pressió final, pressió inicial que ens donaven una atmosfera, el volum inicial són 10 litres i ara hem transformat aquests 10 elevat a 4 pascals al 0,099 atmosferes i per tant em dona 101. 101 què? Doncs 101 litres, perquè el volum aquí que tinc està en litres. Tornem a reflexionar a veure si això té sentit. El que m'ha passat és que la pressió ha disminuït, per tant, si la pressió disminueix, el volum ha d'augmentar. Veig que de 10 ha passat a 101 litres, per tant, és coherent. Doncs fins aquí l'explicació de com estan relacionats el volum i la pressió d'un gas quan tenim la quantitat de substància i la temperatura constant. Espero que us hagi quedat clar. Si no és així, dirigiu-vos als comentaris i el més aviat possible us respondré. Per acabar, us demano que si us ha agradat el vídeo poseu un m'agrada i que si us agrada el canal us hi subscriviu i també el compartiu. Moltes gràcies!